La percussionista, senta cascavell. Odia la timbalera perquè sap música. Som una ventríloqua de la poesia. Faig totes les meves veus. He pujat i he baixat milers d'escales sense escalons ni replans. Prodigis de la música. Ara ja no vull conèixer més pantalla que la del cine. Quan em posa a tocar la lira, som un altre. Un altre què? Un altre que també toca la lira. Les meves joies, pura bijuteria i de cul de tessó la pedreria. Jo som el diamant, que mai no serà brillant, perquè no vull que em tallin. Sort té que no té memòria d'elefanta, perquè ja m'haurien fotut tot el marfil. Si jo fos un ocell, de bec llarg i fi, el mullaria la mà i escriuria poemes blaus sobre ossos humans i àmfores. Un cuiner mallorquí diu que sa mare fa uns escaldums espectaculars. M'imagino un circ per dins la greixonera. He estirat tant el poema que se m'ha escapat del full. Se cerques davall del llit cotorrejant amb les borres. El blau del príncep blau ara està tenyit i la princesa rossa té tots els cabells blancs. Al conte li manquen molts de fulls, però les tapes aguanten, mentre esperen el vermut. Ara sí, em deia la mestra, i jo partia des d'aquest sí cap a la veritat de la música. Un poema de sons? Doncs, un poema de sons acaba a vegades dolç, a vegades sec. Depèn del vi. 0 en geometria, doncs no seré travessista ni mai duré una vida recta.